resulta que de fet fa setmanes que va donant voltes i cada setmana hem d'actualitzar les xifres perquè es va fent més gran. A veure. Tot surt de quan s'ajunten una madrilenya amb dos catalans, Inés Arroyo de Madrid, amb Sandra Uve i Carles Marsal, madrilenya catalans, només poden sortir coses bones, que és un projecte per aprendre els verbs en anglès. Ah, molt bé. Doncs resulta que s'ha d'ajuntar per crear The Irregular Project, que és un projecte precisament per ensenyar als nens, d'una manera creativa, com aprendre els verbs irregulars en anglès. Que són una tortura per qualsevol nen. Com aprendre els ditxosos verbs irregulars en anglès. Recordem aquells verbs que no segueixen un patró, doncs els has d'aprendre un per un perquè entre ells no hi ha cap manera de relacionar-los. S'han inventat un mètode que està, ara sí, fent-se servir per tot el món. Tenen 120 il·lustradors a nivell mundial que hi estan col·laborant per ensenyar aquests verbs de manera fàcil. Com? Només veient el verb escrit ja sabem què vol dir i com s'escriu. Han aconseguit d'alguna manera, de fet amb cada un de maneres diferents, que cada verb, la manera com està escrit, recordi el propi verb. És difícil d'explicar, t'ensenyaré alguns exemples. Mentre, de fet, et vaig dir, veure, sit, veus que hi ha un tamboret al mig? Doncs sat, veus que el tamboret té diverses formes diferents, doncs al final el que acabem ensenyant és que les maneres d'aprendre, jo sé que hi ha 3 paraules, que és sit, sat, sat, en aquest cas, doncs cada un es dibuixa diferent amb un ordre. El nen el que fa és dibuixar-ho a l'examen i automàticament el que té és el verb ben escrit. Sí, vincula la paraula amb un dibuix. Amb el dibuix. I en aquest amb 3 dibuixos, perquè són el verb, en passat i en participit. Home, i te'n recordes que la I era un tamboret i la A una cadira? I per tant, sit, sat, sat. És que és tan visual. Ah, molt bé. A veure, veiem exemples. Veurem algun exemple més. 1.500 descàrregues el primer dia, en aquest estic. Veus que estan parlant. Doncs bé, molt fàcil. Si passem, en aquest cas, al passat, veurem que spoke, hi ha les diferències marcades i en aquest cas estan enfadats, veus? Si passem finalment al spoken, en aquest cas les diferències canvien. El nen que aprèn que en el cas del spoken la que està dormint, en el cas del spoke la que està enfadada i en el cas de l'espeak estan contents. Sempre el dibuixa de la mateixa manera i per un nen és molt més fàcil recordar aquestes paraules que no haver-les d'aprendre senzillament de memòria. Hi ha una cosa aquí que, clar, en recordar cada exemple al cap d'uns quants verbs potser es complica, però hi ha aquella imatge, aquella gent que té aquella memòria fotogràfica que diu, jo m'estan preguntant allò a l'examen que recordo que era a la pàgina 3, al peu de pàgina, aquelles 2 frases i les estic visualitzant. Això serveix per molt, per la gent que té memòria fotogràfica. Perquè dius, speak, spoke, perquè et ve el dibuix. Clar, memòria fotogràfica, però també que tens 2 elements on anar a buscar. No només la paraula, sinó també el dibuix, i una cosa et porta a l'altra. El motiu, l'argument. Facilita molt. 10.000 descàrregues, 1.500 el primer dia que ho van presentar, que va ser un boom de famílies que estan en aquest projecte amb els nens, i s'ha traduït a 7 idiomes, els 7 idiomes més parlats del món. És a dir, estan aconseguint que els verbs en anglès s'aprenguin des de moltes llengües diferents, sempre amb dibuixos. Per mi el més impressionant de tots és aquest trio d'emprenedors han aconseguit que 120 il·lustradors del món, alguns de renom, col·laborin de manera desinteressada en el seu projecte per crear més verbs. O sigui, els adjudiquen un verb i ells l'il·lustren. Absolutament. Per exemple, imagina't que algun il·lustrador molt famós de casa nostra té ganes de fer-ho i fa en un verb irregular que a ell li agradi. Aconsegueixen juntar l'art amb el més important, que és que els nens aprenguin sense adonar-se. I això, a més, es deu poder aplicar a altres aprenentatges, no només als verbs irregulars, no? Es deu poder aprendre altres coses, suposo, amb aquest sistema. Sí, el que passa que els verbs irregulars són, per dir-ho suaument, els ditxosos verbs irregulars, que és una de les coses més complicades, més complexes d'aprendre en anglès, perquè requereix memòria pura. Si poden posar amb els frases verbs, per mi demà mateix. O, per exemple, amb les taules de multiplicar. Una altra cosa que t'has d'aprendre, que evidentment hi ha una coherència, però quan ets nen no penses que hi ha una certa coherència, te'ls aprens i punt. Doncs un altre exemple seria aquest. The Irregular Project, ja es pot descarregar de les principals botigues i aplicacions del món. Perfecte. Molt bé. Anem a les taules aquí.